les fot per aquí i jo les tiro fort per allà. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Però si ja et fa molt temps ja, les mans se'n van escorxar. Ha deixat monsieur, aquests catalans aquí de Val... Explica't el vilatge, com se sona? Jo soc el Xavi Formentí i aquí fem bé la gent, els demanem el DNI i llavors apuntem el DNI perquè sí com unes oficials però no són oficials. Llavors ells mateixos agafen el vot, la papeleta i introdueixen a dintre l'urna el que ells decideixen. La DNI és la carta d'identitat espanyola. Sí, carta d'identitat espanyola, sí. Qui pot votar aquí? Tots els que són espanyols, tots els que són catalans, tots els que són immigrants? Els que estan empadronats aquí al poble de partir dels 16 anys i els immigrants que estan empadronats al poble sense papers. Aquí fins ara hi ha hagut 81 votants aquí present. Sí. Màxim d'empadronats són 290, no arribem als 300. Però n'hi ha 80, quasi el 40%, que és molt, comparat amb les altres eleccions. Comparat a d'altres eleccions, quines altres eleccions? L'Estatut, el Tractat Europeu? L'Estatut i els europeus també. Va ser molt de baixa participació. Qui ha decidit l'organització d'aquella consulta aquí en aquell vilatge? Un grup d'associació de caçadors d'aquí Bolvir va organitzar tota la moguda de la independència i del vot per la independència. A la seguida de la votació de Rendemunt? Sí. Perquè aquesta votació del 13 de setembre ha hagut de resum aquí dels Pirineus? Els Pirineus i tota Cerdanya som l'única comarca que ho fem, l'única Cerdanya, Bolvir és l'únic poble que ho fa, l'únic municipi de tots els Pirineus. Cal especialment ser nacionalista català per anar a votar o que hi ha un que són contra aquella independència que han votat? No, els espanyols, tots els que estem a Espanya podem votar. Els espanyols no han de ser nacionalistes catalans, tothom pot votar. Segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar.